I ara tenim aquí a la Maria, que és una noia que, tot i que és molt jove, com vosaltres, porta també, fa un treball molt important sobre activisme, no? I jo crec que és molt interessant que ens expliqui la seva experiència per també animar-nos a tots, a nosaltres i a vosaltres, a que sortim, diguéssim, d'aquest armari i que expliquem que hem de donar la nostra veu i què és el que podem fer. Primer de tot, Maria, gràcies per estar aquí amb nosaltres i explica'm com vas... per què et vas fer activista? Per què creus que va ser important fer aquest pas cap endavant? És una llarga història. Gràcies per tenir-me. La veritat és que al moment en què jo vaig descobrir tot el que ara sé el canvi climàtic, ho vaig veure com una mica l'única opció, no? No sabia com tirar endavant jo com a persona sense ser activista, sense fer la meva part, no? Al final, l'activisme és teràpia. Dintre del món al que vivim i de les perspectives que jo tinc de futur, a mi m'ajuda a viure amb això. Com vaig començar? Gràcies a que jo vaig començar just en el moment en què es va fer molt, molt, molt famós el moviment de Fridays for Future, que és el de la Greta Thunberg, i vaig per casualitat, em vaig trobar una assemblea que va ser la creació de Fridays for Future a Barcelona, i d'allà doncs, no he parat, no? D'això ja fa 3 anys. És una mica al final casualitats, no?, que t'empenyen i al final acabes sent la teva carrera, acabes sent la teva vida sencera, però tots necessitem com aquest emputxon, no?, de dir, bueno, va, sí. Per què vas decidir anar-hi? Jo crec que també la vostra generació, sobretot, hi ha una ecoansietat, hi ha aquesta ansietat per veure com serà el futur, que jo ho veig amb la meva generació, que està començant ara, però quan tenia la vostra edat doncs no pensàvem de la mateixa forma. I tu sents que tens una ansietat per veure com serà el futur, quin serà el món que arribarà en els pròxims 20, 30, 50 anys, o ets positiva en aquest sentit? Tinc molta ansietat, jo. He de dir que a mi el terme ansietat no m'acaba d'agradar sempre perquè fa referència a un quadre d'ansietat que no sé fins a quin punt és comparatiu. Però això no vol dir que no em preocupi i que de fet sigui una mica com el motor pel que em mou. A mi em costa molt ser optimista, però crec perquè porto... sé masses coses, igual per ser molt optimista, però al final, si no ets optimista, no lluites, no? I necessites aquesta com pisca d'esperança, perquè si no hi ha esperança estaria jo el sofà. No? Si estem aquí és perquè creiem que encara es pot fer alguna cosa. La meva generació, en aquest sentit, jo crec que ho tenim fotut perquè ningú ens ha ensenyat com gestionar això, no? Com gestiones que el teu futur va pitjor, no? Fins ara les generacions sempre han anat amb una perspectiva de millora. La meva generació, per primer cop, ens trobem, no?, que igual aquests anys són els millors de la meva vida. I jo, o sigui, d'aquí igual tot va pitjor, no? I a mi això em costa. Jo ho lluito amb l'esperança del que nosaltres diem justícia climàtica, que és com aquesta idea que a través del canvi climàtic i de lluitar contra el canvi climàtic podem fer un món millor, podem fer un món més just, podem fer un món millor per la gent opresa, podem fer un món molt millor per nosaltres a nivell de vida, a nivell de qualitat. Jo em recolzo una mica amb això, no?, com a una mica antídot per la ansietat. No, jo crec que és molt interessant i deies que s'ha d'actuar, que heu de fer coses, no? I que és això realment el que et motiva a seguir endavant. I ara, l'audiència, hi ha molts nois i noies que tenen la teva edat o són una mica més joves, i què els hi diries que fessin? Quines són les accions que els hi diries? Mira, si teniu les mateixes preocupacions que tinc jo, com es poden implicar més en aquesta lluita per al canvi climàtic o per un futur més sostenible? Jo diria que el primer que heu de fer és informar-vos. Però informar-vos moltíssim. Perquè la primera excusa que tenen els adults per no escoltar-te és dir-te que no saps el que parles. No, has de saber el que parles perquè t'escoltin com a activista jove, has de saber molt bé del que parles. Perquè si no, automàticament no saps el que parles, els nens no sabeu res i ja està. O sigui que el primer pas és estar molt informat. Cuidado com t'informes, perquè avui en dia és complicat, però és estar molt informat i saber molt bé del que parles a través. Llavors, un cop tu has trobat la teva veu, perquè tots tenim una veu, i la veu jove és molt important, és revolucionària i és important. Un cop has trobat aquesta veu i et sents confident de que tu pots parlar per tu mateix i per la teva generació, és important que trobis on fer-ho.
i a quina audiència fer-ho. Jo sóc partidària de, com a mínim, al principi del teu activisme, entrar a un grup, digue-li Fridays for Future, digue-li Extinction Rebellion, digue-li un grup de Facebook, de qualsevol grup. N'hi ha milions, està ple, està rebossat de grups joves que lluiten per això. Entra a un grup, forma't com a activista al costat d'aquesta gent, faràs amics que que estan igual de preocupats que tu, i no hi ha res millor en aquest món que tenir amics amb qui queixar-se del canvi climàtic. Creieu-me. Per tant, crec que el principi de la teva carrera com a activista sempre ha de ser acompanyat, sempre ha de ser a través d'altres joves, perquè aprens i tens energia d'ells. I si a partir d'aquí tu vols anar i fer un podcast, fer una revista, trobar com tu pots expressar la teva veu, endavant. Doncs moltíssimes gràcies. Jo crec que això ajudarà molt a tots aquests nois i noies que tenim aquí i res, que segueixi molt bé tot el treball que esteu fent amb Fridays for Future i fins la propera. Gràcies.